Després de l'encuentro de les aficiones hem coincidit amb el president del Baxi Manresa, Josep Maria Herms, que ja gairebé de tornada cap a la península, que diuen aquí, no? Com ha anat tot això, aquesta experiència, Josep Maria? Què tal? Molt bé, ha anat bé, molt contents, amb la sensació aquesta d'agradolça, no? D'haver perdut un partit, sempre perdre no és el que toca, no?, en principi, però escolta, vam jugar contra el Madrid, un equip amb un pressupost de 40 milions d'euros, i jo crec que el més important, i la nostra gent ho sap, és estar aquí. O sigui, estar aquí per un club com el nostre és una autèntica salvatjada, i llavors tothom està molt content. El Campó va valorar el partit, malgrat la derrota, com a molt positiu per al Manresa. Totalment d'acord. Jo no vaig poder sentir les seves declaracions ahir, perquè jo estava en entrevistes i no el vaig poder sentir, però sí, va faltar aquell últim encert, aquelles canastes que tots vam veure que donaven 3 voltes a la cistella abans de sortir. Es va lluitar i bueno, repeteixo, contra un equip amb un pressupost per guanyar-ho tot. Recordo quan va ser el sorteig, que ens va tocar contra el Madrid, que et vàrem entrevistar al ganxo i parlaves que allà la gent et felicitava, era l'únic president que felicitàvem. Jo et puc dir que tinc la sensació aquests dies, doncs, gent de Canàries, gent de molts clubs, que quan veu gent del Manresa els felicita pel fet d'estar aquí. És una cosa que està generant com un punt d'admiració. No sé si vosaltres també teniu aquesta sensació. Sí, mira, us puc explicar una altra anècdota, no us puc dir noms, però hi ha hagut 3 presidents que a mi m'han dit el bàsquet Manresa ja ha ganado la Copa, abans de jugar ahir. I llavors jo crec que això és totalment significatiu. Per què? Doncs per la gent, per la nostra afició, per la nostra il·lusió, per estar aquí i competint amb gent que tenen un pressupost desorbitat comparat amb el nostre. I fins a 3 presidents a mi m'ho han dit. I entenc que un puntal per seguir endavant, no? Sí, no, escolta, ara s'ha de pensar en la Champions, s'ha de pensar en la Lliga, i el pròxim partit és el partit més important que hi ha, com sempre. És un moment dolç per al Baxi Manresa? En tots els sentits. Tenim una afició més que entregada, jo no em canso de dir-ho. L'equip està a dalt de tot, lluitant, ja veieu on estem classificats. És un molt bon moment pel club, sí, clar. Molt bé, doncs ens n'alegrem. Moltes gràcies, Josep Maria, i bon viatge de tornada, i bé, a seguir gaudint d'aquest espectacle que és el bàsquet, que al final ens ha ubicat en un espai, sí, i torno, perquè una mica era... També em deia la gent, ostres, quan arribava aquí molta gent de Manresa i veu la qualitat, la magnitud de l'event, que és la Copa del Rei, una mica la gent de Manresa, encara que portem ja unes quantes, diu, oh, però que bèstia està aquí, no? Et dona la magnitud, no?, estar aquí de la bestiesa que és. Sí, és que a més és increïble, vull dir, només amb la germanor de les aficions, amb tot l'espectacle en si, amb el moviment, amb la ciutat, que evidentment s'hi volca, cada ciutat que vas l'any passat a Màlaga també va ser així, la gent es volca amb aquest esdeveniment i això transcendeix el mer partit. Dit això, jo repeteixo, estem molt contents de ser aquí, de com està anant la temporada, estem molt contents de la nostra afició i jo crec que podem estar orgullosos tots plegats. Som-hi, Manresa, gràcies.